Molt bones a tots, som Magrana TV i estem un altre any més en el festival per a cobrir tot este festival de música valenciana. Així que ens diu esta senyal que cap allà és el festival, així que anem a veure què li passa a la gent. Estem així un any més al festival, estem així un xaval, com estàs? Hola, bona nit. A quin concert aniràs avui? En primer lloc aniré a Obrint Portes, que sempre ho peten, i bueno, més tard aniré a la Inquisició, que està molt bé, la veritat. Molt bé, m'alegra, que vagi molt bé, eh? Vinga, Pomelo. Mamà, estic bé, tranquil·la. Estic menjant, mira, m'estic menjant, me veus, estic molt sa, estic menjant molt bé, bistec, coses bones, que així fan coses molt bones, i no estem veient tot sa, i a les 11 a dormir, eh? Estem així amb més gent al festival, com afronteu el dia d'avui? Pues un poc de resaca, mos acabem d'alçar i tal, però mira, de fet tinc ahí. Vinga, Lluís, va, saca fora, perquè ja veuràs, encara no s'ha despertat, però... Lluís, avui anem fort, eh? Pomelo, porte 3 anys venint al festival i no m'ha agradat mai. Mai he eixit. Espero que aquest any deixeu de manipular i me claveu, ¿vale? I si me claveu l'any que ve, canviaré d'opinió. Ja està. Fas una birra. I quin Soliman em passaria a mirar el mirante mentre pugen els oceans, redeu quina masca, veneres a foc, passaria a mirar el mirante. Pues últim dia de festival, anem a veure com estan els jovens, anem a veure, anem a preguntar-los, anem pel càmping. Bueno, què tal el festival? Molt bé, ho esteu veient, m'he quedat sense veu, el festival, els concerts molt bé, els amics molt bé i tot molt bé, però té un problema i és que m'he quedat sense veu, però estic molt content, molt content. No patis que solament, deixa gaudir. M'aneu a posar? Sí, ja veurem. Espera que no me manipuleu, eh? Tranquil. Adeu! Adeu. Sí, estem així passant fred, però una xelor impressionant, eh? Pues mira, assistent, jo crec que l'any que ve no torni, perquè el fred que fa, i mira, ir en un poco, el genoll se'n va acabar d'anar a la merda, eh? Fatal, i jo una setmana sense dutxar-me ja perquè aquest és el segon dia del festival. Ja havia jo. Jo ja vaig fer una setmana abans per anar agarrant carrerilla i bé, però així estem, festival, no? El que toca. Ei! Com esteu vostè el festival en tavernes? Hace años, chicos, sí. Això, estupendament. A mi m'agrada molt que vinguin, perquè donen vida al poble i fa molta festa. Jo, si tinguera 40 anys menys, també estaria ahí de la campanya. És que ara, en les cames i en els rinyons, qualsevol se posa i se tomba ahí, però si que tinc fora més jove, que a la meva època és que no havia d'això, en la meva època. Estem així al concurs de paelles del festival i estem així en dos xavals, conteu-nos què esteu fent, qui sou? Bona, Pomelo. Bueno, estem fent una paella, som d'Altea, a veure si guanyem el concurs. Què fas? Com has ensenyat així la paella? Quina és impossible ensenyar-la? Bueno, jo he portat el butano, hauràs comprat l'arròs, per lo menos. Oi, bo, l'arròs. Però no patis, que estic jo. Portem que falla, Bueno, com has vist el partit? Pues mira, el partit l'he vist mal. L'he vist mal perquè no és just que jo són el 10 del matí. Vinc de l'empalme, tío, vinc borratxo i hi ha gent que està dormint en cases, en llits i no poden competir, tío, no poden competir contra gent que bueno, que estan en plenes condicions. Hi havia que tindre un control d'alcoholèmia a l'entrada, tío, o algo, tío. O vens drogat o vens borratxo, però lo que no pots vindre és bé. I entra la veu més sensual del barri, ja saben que és el crack, camina com un dandy. Bueno, sí, som la tenda del festival, hem dut així camisetes, tenim moltes coses, tenim enganxines, tenim també xapes. I bueno, sí, a veure si compra la gent, estem així al costat del concert. Hola. Hola, bona vesprada. Què vols? Quant costa això? 12. Me la puc provar? Sí, te la pots provar. També tenim xapes, una xapa 1 euro, dos xapes 2 euros, tres xapes 3 euros. I 4? 4 euros també. I tenim així enganxines, no sé, camisetes, els xicos de maïs, reacció, alguns dibuixos, de fonquivis. Com te senta?
Queda bé? Sí, queda bé. Val, gràcies. Sí, la vols? Però que són 12 euros. Anem a veure, estem als bancals del festival perquè sempre ens podem trobar sorpreses. Anem a veure, què tenim per aquí? Hola? Porta sí, 22 anys i m'agradeu pixant, tio. M'agradeu pixant. Mare, deixa gravar, tio, deixa gravar. Entenem tots, venen temps bons, no ens farem. Una entrevista a un grup que acaba de tocar, un grup emergent que està per a mi petambo en el festival. Com està? Estem així en l'Oren de la Inquisició. Hola, bona nit. Bona nit, com esteu? Què tal les sensacions, el concert? Molt bé, molt bé. Hem vist que la gent estava a tope avui. S'agraeix molt que la gent vinga de tots els puestos d'Espanya per a veure-nos, és normal també. Però, bueno, pues estem molt contents venint de tocar ahir en el muro de Berlín y, bueno, pues ya, como ya te digo... Perdona per interrumpir. Sí, sí. ¿Tú eres Loren de la Sí, Inquisición? soy yo. Molt de gust. ¿Vos podés hacer una foto, porfa? Es que... ¿Hacer una foto? claro. Sí, sí. Es que, vale, Hacemos una foto. Muchas gracias. Perdoneu, pero... No pasa res. Vale. Ahí, venga. Ahí està, perfecte. Muchas gracias, De res. que me vaya todo Vinga. bien. Vinga. I seguim l'entrevista. Bueno, el vostre àlbum, què us podeu contar del vostre àlbum Ampastre? Bueno, és un àlbum en què dedica molt esforç. Portem ja més d'un any per al Jambo i bueno, hi ha cançons que bueno, parlen de tot, de crítica social, de festa, de bueno, pues un poquet tot lo que toca el món actual, no? Bueno, moltes gràcies, espero que hagueu gaudit i ens veiem en el pròxim festival, Vinga, molt bé. Vinga, adeu. I fins així el documental de Magrana TV en este festival, un festival en el que no hem pogut anar malauradament per tota aquesta situació, però espero que us hagi agradat moltíssim a tota aquesta gent que ve al festival, que us hagueu sentit identificats i de veres que compartiu amb tots els vostres amics que voleu que l'any que ve ens trobem al festival, perquè espero que sí, l'any que ve hi haurà festival. Ens veiem! Adeu!